restaurant a Barcelona ofereix als clients una carta dibuixada per un geni de l'art universal. Aquesta història va passar aquí. Som els Quatre Gats, l'únic restaurant del món que té una carta pintada per un geni universal. Aquesta és la carta que va pintar aquí Pablo Picasso pels Quatre Gats, el qual aquí va fer la primera exposició. Picasso venia aquí perquè es va juntar amb la gent que estava aquí, que era molt modernista. I llavors Picasso volia entrar dins aquest cicle, el qual li va costar perquè no l'admitien, perquè no anava vestit adequat com ells, per lo que sigui, però al final li van dir, tu te fas un traje com nosaltres i vindràs aquí. L'home va anar amb un sastre d'aquí i va dir, mira, te canvio un retrato, et faré un retrato i me fas tu el traje. I així ens va ser. Els Quatre Gats ve el nom de que el Pere Romeu era un home molt modernista i se'n anava a París. I va anar a Montmartre de París i va veure allò que l'ambient de pintors... Bueno, va venir aquí a Barcelona il·lusionat i era amic del senyor Casas. I li va dir a Casas, muntem un restaurant. Havia Nonell, Piso, Santiago Rossinyol. Muntem un restaurant aquí a Barcelona. Vinguen, va, que això és una cosa bona per nosaltres, que tal i que qual. I em sembla que va ser Nonell que li va dir, tu estàs una mica boig, aquí a Barcelona hi ha 12 restaurants i aquí no et vindran ni Quatre Gats. I l'home va dir, li fotem Quatre Gats, vinguen. Al final el restaurant es va obrir el 1897. Aquesta taula és l'única que queda del temps d'ells. Eren taules així. Aquí Picasso i els altres bevien, menjaven, s'emborratxaven, pintaven, ho feien tot aquí. És l'única taula que queda de l'època. Venia l'hora de donar el menjar i no tenien res aquí per menjar. I feien un nou ferrat i el partien per dos. L'hotel estava una mica abandonat. Per tant, el 1904 ho van tancar. Aquí, als Quatre Gats, el Picasso, en el 1900 va fer la primera exposició, que és tots aquests quadrets d'aquí dalt. Aquí em faig càrrec del local, em sembla que era el 78 o així, i llavors aquí, a partir de llavors, han passat un munt de personalitats. Ha passat la reina de Suècia, han passat Maragall, ha vingut molt, han vingut un munt de personatges que aquí estan fotografiats. Aquesta és la carta de quan se va inaugurar, com va pintar Picasso, i aquí estan els preus. Aquí els Quatre Gats és l'únic restaurant del món on els poden donar una carta pintada pel senyor Picasso i uns mantels per en cases i una contraportada pel Pere Romeu.